Und die Gläser sollen dazu klingen, denn es muss geschieden sein. Gib mir deine Hand, deine weiße Hand. Leb wohl, mein Schatz, leb wohl, mein Schatz. Vols muntar una Oktoberfest mexicana, Maxim Reina? Shannon, treu-te la sorra abans de pujar. Senyor Shannon, per casualitat vostè coneix la Casa de Huéspedes? Estem pensant d'instal·lar-nos-hi demà al matí. Vostè la recomana? I la recomano tant com el forat negre de Calcuta i les mines de sal de Sibèria. Sí, ja m'ho imaginava. Vostè creu que al seu grup hi pot haver algú interessat a les meves aquarel·les? Impossible. Dubto que les seves aquarel·les siguin de prou mal gust per elles. Em permet un segon, sisplau?